dels 4 cantants actuals... Presentar un llibre a través d'una escenificació teatral. Aquesta és la proposta que l'escriptora Anna Fité ha fet amb la seva última novel·la, Xalabà. El grup de teatre Mossèn Cinto Verdaguer de Viladecans ha interpretat fragments del llibre alhora que l'autora donava detalls de l'obra. Possiblement, aquesta sigui la millor manera d'expressar la voluntat d'un llibre que neix amb vocació transmèdia. La idea és una història que pugui interessar als adolescents, que barregi la música amb tots els seus desitjos latents i oferir-ho en diversos formats, començant per la novel·la, poder fer un musical, que el musical explicaria inclús la continuació a partir del final de la novel·la, un CD amb les cançons, que algunes ja estan insinuades per aquí la novel·la, i a poder ser també una telemovie o fins i tot una sèrie per a adolescents. La cosa dona per això i per més. La presentació del llibre Xalabà és la primera del cicle Els nous rals a la fresca. La llibreria organitzarà presentacions d'altres llibres durant els divendres de juliol.